Buenas. És que sempre he de fer alguna. No m'importa. Allò d'aquí al darrere, Això d'aquí detrás. aquí detrás, bé, ja està, molt bé, és la plaça... és la plaça Espanya de... És la plaça Espanya de Mostar. Mostar. Bòsnia-Herzegovina. És una plaça dedicada als soldats espanyols que van morir aquí defensant durant la Guerra dels Balcans. Després anem a veure, perquè no hem tingut temps de veure-la. Sí, però bueno. volem fer 4 fotos. Penúltim hotel. Penúltim vídeo! Esteu nervioses, perquè ja queda poc. Per mi ha estat un dia molt maco. Molt xulo, sí, molt sí. xulo. És una ciutat molt especial, Mostar. Mostar és molt Ens vam xulo. quedar amb ganes de Sarajevo i jo penso que amb Mostar ho estem compensant. Hem pogut veure un museu molt trist, però molt necessari, i ens ha semblat una ciutat molt maca. Molta barreja ja, no?, de gent musulmana i gent catòlica, i ens ha agradat molt el nostre guia, en Goran. Fan del Goran, molt bé. Molt majo. De religió catòlica, mostarí, nascut a Mostar, que vol dir els defensors del pont. Anem a veure l'habitació. La nostra habitació. Ta-txan. Es diu City Hotel, és un llit doble, però jo penso que és el llit doble més gran que hem tingut durant el viatge. És molt gran aquest llit. Sí, és molt Té gran. els 2 matalassos i és molt Si ho gran. diu ella, així és. Vosaltres veieu quina situació que visc. Avui he començat a fotre... Li he fotut un I jo ara m'he de venjar. Va, vinga, què fem més? Mireu, la part contrària, tatxi, molt bé que està aquí. Molt bé. La tele... En una estanteria així que fa... És un moble prestatge llarg, molt bé, molt funcional, o sigui, és com tot bastant senzill. Ui, hi ha gent que està decidint la seva habitació 446. És el Mont Canari, ja parlarem del Mont Canari. Què més? Espera, les vistes. Ah, sí. No estan mal, no estan mal. No estan mal. Hem de dir que tenim... Perdó. Espera't, un segon. Gràcies. Que tenim persiana, que mai no hem tingut persiana. Sempre en cortines d'aquelles més gruixudes. I el Carlos s'aixeca de nit i mira de baixar perquè no entri més llum, perquè fa una llumenària, com diu ell. Que vull ensenyar, a veure si es veu la foto. No es veu. Que en esta muntanya d'aquí, a la punta, hi ha una creu. Hi ha una creu, però no es veu molt bé. Diuen que de fet va ser tan bombardejada perquè està com ensotada dintre de la vall. Entre les muntanyes, i llavors era fàcil atacar-la. Molt fàcil atacar-la, no? Bueno, anem al lavabo. Moltes gràcies. Vale, abans, armari. Armari. Tenim minibar, però no tenim escalfador d'aigua. No passa res, hòstia. Ui, compte. Però veieu que és com tot així molt Ikea style, però bé. Molt xulo, molt guapet. I lavabo. Lavabo. Modernet. Modernet d'aquests que molen molt. Amb dutxa molt i molt gran. La dutxa fa goig. Manxisa. L'Anna li agrada posar-se baix de la carxofa. Manxisa vol dir que m'agrada. Sí. A mi manxisa també. Aquí està Manxisa. Nosaltres sí manxisa. Aquí està el vàter, l'espi i tot. Molt bé, molt guapet. I tenim molt de sabonet i tenim un secador normal, no d'aquells que et costa tant. Doncs perfecte. Només ens faltarà un hotel i serà L'hotel de Fadar de demà i ja està. Ens acomiadem caminant perquè el Carlos està caminant para. Perquè aquí la llum queda més bé el vídeo, home, és que clar. Quina paciència. Ostres, tu. A veure, aquí... Ens acomiadem, no? Últim vídeo, l'Emma, últim vídeo, que diu que serà trist, però no m'ha deixat acabar perquè s'enrotlla. Sí, serà trist. Trist perquè és l'últim dia de viatge, però contents perquè tornarem cap a casa, no? O sigui, és una mica de... Sí, tornem a casa, estem molt contents de tornar a casa. Ale, adeu.